benvinguts al resum del Twitch que vam fer del Coli Brownie, un brownie de xocolata fet amb coliflor que vam fer amb la Nurlix i la Juliet. Molt divertit, si podeu recuperar el Twitch, va ser molt divertit. Això de cuinar amb gent va estar bé, va estar molt bé. Vale, comencem escalfant, engegant el forn, el posem a calentar a 200 graus, perquè així ja després el tindrem calent, i comencem pesant la xocolata, que sota us deixaré a la descripció, us deixaré tots els ingredients, i anem posant el bany Maria que es vagi fonent. I posem una cullerada de mantega. Jo aquí vaig fer servir mantega d'avellana. Tota la recepta vaig fer servir la mantega aquesta avellana. Mira, per provar-la, és molt bona de gust, a mi em va agradar. Vale, aprofitem per anar pesant la coliflor. Només agafarem la part de fora dels arbrets, i ho posarem en un processador i el trinxarem. Ha de quedar tan finet com puguem. Si no teniu un processador d'aquest, podeu fer-ho amb el minipimer normal o amb un ganivet tallat ben fi. Però així com per acabar ho vam fer-ho amb el ganivet, els trossos més gruixuts. Vale, ja podem anar batent els ous i pesem la crema de cacauet, la farina d'ametlles i el cacau pur. Que ho tinguem tot a mida, ho posem tot en una font grossa i amb la coliflor i ho anem barrejant. I mentrestant jo vaig empastifar de mantega la base del motlle perquè així sigui més fàcil, un cop acabat, sigui fàcil de desemmotllar. Que tinguem la xocolata ja desfeta, la traiem del bany Maria i ja podem anar per posar-la amb la resta d'ingredients. Que ho hem d'anar remenant tot, que no hi hagi grumolls ni res. Veieu al fons la Juliet que ho està remenant. I mentrestant anem a fer una pasta de dàtils per endolcir una mica. Anem a agafar 7 o 8 dàtils matjul, els hi treus el pinyol i després amb el túrmix en fas la pasta. Vam posar-hi una mica de mantega d'ametlla també. I ara és qüestió amb el túrmix, és una mica enfarragós perquè es tapa de seguida, es fa una pasta aquí sota el túrmix i l'has de buidar 2 o 3 vegades, però bueno, és anar batent fins que no quedi cap grumol ni cap tros de dàtil, que quedi tota una pasta. I ja ho podem posar també amb la resta d'ingredients, ben barrejat i ja està. Ho posem tot en el motlle, ben engreixat, i ho repartim. Ho fem que quedi més o menys un gruix d'uns 2 centímetres així, i després ja és qüestió de l'artista, en aquest cas la Juliet, de decorar-ho amb anous per la part de dalt del pastís. Us deixaré amb la Juliet decorant el pastís. Una cara. No, ja està bé, no, prou. S'acabó lo que se daba. Bueno, i després de tallar-li una mica les ales a l'artista, ja el podem posar en el forn, són uns 20 minutets de forn. Heu de provar de clavar-hi una agulla i quan veieu que ja surt totalment sec, més o menys són uns 20 minutets, dependrà del vostre forn. Un cop ja ha passat el temps, el traiem, el deixem a refredar una mica, el deixem a temperar i un cop estigui temperat ja el podem desmotllar. I tenim el resultat de com va quedar. És molt senzill desemmotllar, de fet no amb aquests motlles de silicona. Ja veieu que va ser donar-li la volta i va sortir sol. I després agafem un plat on el vulguem servir i ja està, ja el tenim a puesto. I res, ja només queda anar a fer el tast. Bueno, aquí és un primer pla de com va quedar, veieu que els 2 centímetres que us dic. I ja tenim el tast. Sí, va, posa't aquí. Gent, a la salut. Un profit. Carlos, huevo, portamos calent. Tema. Em falta un punt de dolç, poder. Però està bo, sí. Després del primer tast vam veure que al poder li faltava un punt de dolçor i vam decidir posar-hi una cullerada de mel per sobre i la cosa va canviar. Canvia. Millor amb mel, un raget de mel i espectacular, exacte.
O sigui que ja sabeu, si proveu de fer el brownie, doncs podeu posar-hi o mel per sobre, o si no, quan hi poseu els dàtils i a la resta d'ingredients, a la massa, hi podeu posar-hi un parell de cullerades de mel, no hi faran cap mal. Bueno, gent, merci per l'estoneta, per passar per aquí, i res, esteu més que convidats a passar al Twitch, a veure les receptes en directe, i a parlar pel xat i a discutir, que serà divertit, gent. Va, una abraçada, xau, xau.